Enguany, l'escola Les Aigües de Cardedeu ha notat una disminució del cens de població de Cardedeu i per aquest motiu ha hagut de reduir la línia de P3 a un sol grup d'alumnes. A Les Aigües no hem tancat una línia, a Les Aigües el que hem fet és s'ha fet a nivell de planificació dels serveis territorials del Departament d'Ensenyament, el que s'ha fet és adaptar l'oferta de grups de Cardedeu al cens real d'aquests grups de P3. Durant aquest curs, l'aula que quedava buida sense alumnes de P3 es converteix en l'aula d'anglès d'infantil i es preveu que el curs vinent torni a ser l'aula de P3 i hi hagi un altre cop dos grups.